Hoy os vamos a enseñar uno de los últimos grandes bastiones de artesanía valenciana, sí señor, porque vamos a hablar de abanicos, una familia que recupera no, nunca la ha perdido y que no la pierda la tradición de los abanicos valencianos, sí señor. Segona o tercera generació. Tercera generació. Buenos días, hoy estamos con Vicent de Abanicos Vivenca en Valencia. Vicente, ¿qué estás pintando hoy ahí de coloritos, eh? Sí, mira, vaig a fer unes floretes roges i ocre claret. I això és madera de bubinga. És un palmito de tamany bolso. Claro. Sí, veus, el mateix en tala negra. Sí. I el que passa que porta 6 o 7 palmitos a la vegada. Mira, veus? Claro. En tala negra, però diferents models. Sí. Sí, nunca hay un palmito igual. Es impresionante. Vaig a treballar en rojos i en ocres. Ahí estamos. Pues el del fondo es la inspiración. Ja vos agrada, Xina? Sí, home, jo això ja seria incapaç de fer-ho. Ja és puntets. Que de 2 puntets i ja hi ha una flor, vamos. Home, tinc anècdotes de puntets. L'altre dia vaig vendre uno així, Pues. començat. Bonico de ver. I dic, home, no pot ser, està com sí, i la senyora era alemana. Empenyant que el volia així. I el vas vendre. Molt impressionist, cubist. Sí, i tant, així no porta bon Claro. O sigui, vull dir jo que la posició de les flors i el que és el modelo, al principi, si ja te diu algo ja t'agrada, sí, exacte. El palmito arribarà a bon... I estos de sí, no? Estos? ¿Este també l'has fet? Sí, no. A la modernor valenciana. Sí, no, no, és així, sí. La modernor valenciana, la joventut. Sí, exactament. No, i n'hi ha persones, per exemple, els alemans, els agrada molt el palmito així modern, més extravagant. no el volen millor tan clàssic. Home, el palmito clàssic se ven tot l'any, té la seva venda, però n'hi ha que tindre de tot. Claro. I en qualsevol moment agarri algun palmito, faig algo així, en este cas en rojos, més abstracte, més tipus, al millor tinc unos ahí tipus Pollock. Jackson Pollock. Sí. I per cert, que tinc que fer que ja s'han acabat. I és un palmito que dius, a mi igual no m'agrada, però té el seu encanto per ser gustos. I este mateix model ho puc fer en altres tonos. Claro. Home, sí, clar, perquè és que si no, si estem tots els dies per ahí de ronya... Va que sou grans, És que... No, però... I Vicente, tu quina... ¿Qué generación o quina generació eres més o menys en la teua família? O de qui el ve esta tradició? Sí, jo sóc la tercera generació d'una família dedicada a pintar palmitos des de 1910. 1910. M'abuelo començà en 1910 a pintar... Primer pintava ceràmica, en un cosí, i després ja... Es va especialitzar en els palmitos. Sí, va dependre l'ofici en una fàbrica que n'hi havia fàbrica Navarro, que estava en les Torres de Serrans. Després ja se va ficar per al Sopunter i pràcticament des de 1910 que la família vam pintar palmitos. O sigui que sóc la tercera generació. He agarrat un pincell, veus? Que pareixen pardalets. Mola. Ja, però saps? És com estic ara fent com la sombra, el suport. De fondo. Exactament. Perquè este model, si el pintes directament en la tela, igual no té la suficient força i qualitat. Si tu li fas un fondo i després li fas aquestes fulletes, estos toquets carmín, ja té una base, sí, i més artístic. Cada pintor té una manera de fer-ho.
Home, tenim pues, l'ocre, ho tenim tot preparadet, i quasi sempre se treballa sobre els mateixos, l'ocre, el rosa, el roig, que els agrada molt als estrangers, el morat. Home, així sempre estàs de Sarau, entre els que passen Ui, i les obres que tens allà ara. Ui. Les obres, deixa't d'estar, que menys mal que acaben demà, però estan buscant... Bueno, no, perdó. Estan buscant allà algo que no ho troben. I te ho jure que és com tindre una televisió. És una telenovela. És una telenovela, tu. Sí. Una cometida elèctrica. Però bueno, això me dona a mi, saps? Vidilla per anar. Tela marfil, però li he fet ahí 2 fondos, i li dona... Un degradadet. Exacte, li dona algo. I en els xicotets de talls i en els xicotets de pinzellades és on un palmito pot destacar. Claro, està la diferència. Perquè podia haver fet això mateixa, este model que vaig a fer el podia fer en la tela aixina. Però este li va donar com un altre tipus d'escali. Exactament. I això és, a vegades dius, acaba un palmito, ja està acabat, però te quedes mirant-lo i li falta ahí algo. Exactament. I li fiques ese algo que no... I ja està complet. Que és molt ràpid i canvia el millor. Claro. En això està l'ofici, el que havíem après de l'abuelo, de mon pare, saps? Aquests toquets que millor que li donen qualitat i se distinguissin. Diferenciació. Molt bé. Molt bé. Bueno, pues así ya nos despedimos de Vicent Amparo, que está en el front desk, en el mostrador, en Abanicos Vivenca en València. Molt recomanable, una de les úniques, ¿no? O la única diría yo, que venen palmitos, abanicos pintados a mano, tercera generació en Vicent. Moltíssimes gràcies, Vicent, per obrir-nos les portes de ta casa, no? Perquè estàs a casa. No, ma casa, però que és la vostra. Exacte. Moltíssimes gràcies. No ho dudeu. Ahí estamos. Y hasta la próxima. Molt bé. Gràcies. Que vaig molt bé. I anava a dir, i un pis-pas. Un plis-plai. Mira que... Com es guifes, això Sí, això que fan així. Com el Capità Moro. Claro, pareix una foto, però són ahí 2 o 3 segons que estàs menjant i mola mogolló. Muy bien, está bien. Hola. Ay, señores, qué mal de caso.